A les Illes manquen un centenar de metges d'atenció primària. Contractar-los suposaria una despesa de 5 milions d'euros anuals. És el que assegura la Societat Espanyola de Metges d'Atenció Primària, que reivindica aquestes contractacions per tal de minvar les targetes sanitàries assignades a cada metge. Les Balears encapçalen el rànquing nacional. Cada metge té assignades 1.765 targetes, quan de mitjana a Espanya hi ha 1.381 targetes per metge. A més dels 532 metges en actiu, 395 tenen més de 1.500 targetes i 42 més de 2.000. Hay muchos compañeros pues, que están viendo 40 pacientes cada día o 45 en una jornada laboral y realmente con ese volumen de pacientes atendidos pues no es lo mismo atenderlos a primera hora que a última porque acumulas cansancio, agobio asistencial a que he hecho referencia y no puedes dedicar el tiempo que debería dedicar a los pacientes, ¿no?, para la solución de los problemas. Precisament una enquesta del sindicat CESIF posa de relleu el que qualifiquen de situació millorable a l'atenció primària balear. Un 73,81% dels professionals consultats afirmen no tenir temps suficient per atendre els pacients. Un 64,29% afirmen també que no tenen temps específic per a formació i investigació. La formació és un pilar fundamental per a aquest coneixement i per a millorar la qualitat. Y entendemos que el servicio de salud debe potenciar la formación que ofrece en la actualidad, debe aumentar las horas para los trabajadores para que puedan formarse correctamente, deben promocionar y facilitar la investigación y el reciclaje. Segons l'enquesta, els professionals reclamen també que es cobreixin el 100% de les baixes o permisos perquè, de manera contrària, els companys han d'assumir la càrrega de feina deixada pels que som de baixa.